Mireu-los com van, senyorets des de sempre, sols hi nota l'esquena que no han ocultat mai. Mireu-los com van, són la vella caverna, però amb les noves caretes per seguir malmenant. Ara són més polits que els seus pares i es disfressen amb plomes de Harvard. Però si arriba el poder, adeu Proust, adeu Brecht. Mireu-los com van. El sol esperava i els carros veien passar. Siset, que no veus l'estaca on estem tots lligats. Si no podem desfer-nos, mai no podrem caminar. Si es tirem I jo les tiro fora.